I del Baix Ebre passem al Montsià. L'alcalde del Mas de Barberà, Josep Maria Lleixà, ha reivindicat la necessitat de que arribi la fibra òptica al municipi per tal de frenar el despoblament en les zones rurals. Així ha reclamat a les administracions unes bones xarxes de comunicació, ja que fins al moment la fibra que els arriba és a través de ràdio, una connexió insuficient per a garantir totes les necessitats de la població. A més, Lleixà ha assegurat que hi ha moltes persones que volen tornar al Mas de Barberans per a teletreballar, però que la mala connexió a internet els ho impedeix. Sí, tenim fibra òptica, però no per cable. Tenim fibra òptica per ràdio. I clar, no és la mateixa qualitat, no és la mateixa qualitat que la fibra òptica pel cable. I ho vam demanar perquè és una llàstima que ara, quan s'està fent el desplegament este del cable de fibra òptica, pels pocs quilòmetres que suposaria fer arribar la fibra esta a Mas de Barberans, que no s'aprofite ara que s'està fent l'obra per fer-la arribar, perquè seria optimitzar recursos i minimitzar una inversió posterior. Ho vam demanar i en principi amb la carta als Reis estem. Ho vam demanar i no, de moment no hem rebut resposta.